Hola, sóc en Sergi. I jo en Max. Us explicarem un poema que vam fer del nostre poble. I ara us l'explicarem. El meu poble és bonic i petit, molt divertit. Després de dormir al llit, i al llit llegiré, menjaré, beuré, cauré i escoltaré. El meu poble té la Cúria i Nou Can Key, dos restaurants ben bonics que et quedaràs ben tip. Me encanta cuando canta mi canción. Me vuelve loco con esa manera de bailar. Jo sóc la Bruna. Jo sóc la Tura. I avui us anem a explicar el nostre poema que vam fer del nostre poble. El meu poble té un bosc ple d'arbres i de flors. També té una església molt bonica, en ple de gent gran i petita. El meu poble té un institut on també ens aprenen aquesta longitud. També hi ha una biblioteca on hi ha llibres per aprendre. Yo voy a llevarte y en mi corazón que no sabes nada que eso le...